I no serà fins el dilluns quan arribi el debut de l'Elche en primera esta temporada. 2 anys després, el Martínez Valero tornarà a acollir duels de la màxima categoria. El Betis, primer rival en el camí per a un equip de Saràbia que compta amb 7 cares noves. Amparo Salmerón ens conta les novetats des de l'estadi Franja Verda. Anit, acabaren les festes d'Elx, però la de dilluns pot ser la gran festa. Torna el futbol de primera al Martínez Valero. La plantilla encara no està tancada. L'última incorporació ha sigut la de Fede Redondo, però Eder Saràbia ha reconegut que podria arribar algun jugador més abans de dilluns. Este matí hem vist alguns jugadors, com per exemple al porter, a Dituro i també a Hosan, que no se sap encara si entrarà en l'11. En qualsevol cas, Eder Saràbia vol que el de dilluns siga el colofó a les grans festes. Sería como una bonita guinda a una pretemporada intensa, sería un refuerzo importante también para seguir creyendo en este equipo, seguir ilusionándonos. Es indudable que con lo que tenemos a día de hoy seguramente sea insuficiente para competir en esta competición durante 38 jornadas, pero estamos más que preparados para hacer un grandísimo partido el lunes y para poder ganarlo.